Milers de gossos són abandonats cada any i els centres d'acollida es troben desbordats. Així que davant d'aquesta combinació de factors, l'adopció d'aquests animals és una bona opció. Aquesta és la finalitat, propiciar que gossos abandonats puguin ser acollits i viure en una llar de les jornades Amics per Sempre, que es fa a la Rambla de la Marina a tocar de l'Avinguda del Carrilet. Fer una passejada amb un d'aquests gossos és el primer pas per plantejar-se una possible adopció. Yo creo que a veces el perro te elige a ti, no tú al perro. ¿Sabes? Siempre hay un factor que no se puede explicar entre un amo y un perro que es esencial, y creo que sí, que siempre se puede dar esa situación. Un dels aspectes essencials a tenir en compte abans de tenir un animal a casa és que tenen necessitats i ens hem de plantejar si les podrem compaginar amb el nostre estil de vida. Quins gossos tens? Dos y dos pájaros I com són? muy bonitos I per què t'agrada tenir-los a casa? porque se portan muy bien. Una família sempre li pot aportar moltes més coses, seguretat, passejos diaris i els hi pot dedicar molt de temps. Després, bueno, allà tenen amics, com aquell que diu, que estan al pati amb ells, però bueno, el carinyo que li pot donar una família no és el que ens hi falta. Tienes que tener en cuenta cómo es tu familia, porque al final el perro que acojas va a tener que convivir con ella. Se tiene que adaptar a tu forma de vida, a tus horarios, a tus hábitos. Por eso es algo que hay que tener muy en cuenta a la hora de adoptar un animal. Aquesta activitat la duen a terme el grup Clarel i l'Associació Protectora d'Animals de Granollers, que col·labora amb l'Ajuntament. L'equip de govern té previst establir un nou conveni per tenir cura dels animals abandonats que es faria efectiu a començaments de 2018. Canviar la modalitat de contracte públic per una modalitat de conveni, perquè així ens garantitzem que les prioritats nostres en benestar i protecció d'aquests animals són les correctes, que no hi ha cap irregularitat ni a nivell administratiu ni a nivell de protecció dels animals, que el tracte que estan rebent és realment l'adient. L'activitat Amics per Sempre es farà també dissabte fins a les 8 del vespre. Les persones interessades a adoptar un animal de companyia es poden adreçar a l'edifici municipal del carrer Cobalt.